A partir del 2026, la xarxa X-Agritech inicia una nova etapa. Un nou cicle fins al 2028, que dona continuïtat al camí recorregut i que reforça una voluntat clara, fer avançar la valorització i la transferència del coneixement cap al sector agroalimentari. Entrem a una fase de maduresa, amb més ambició, més enfocament i més impacte. La nova xarxa X-Agritech està formada per 11 institucions de recerca que treballen conjuntament per impulsar la innovació aplicada. En formen part Agrotecnio, Beta, CRAC, CREAF, Eurecat, IRTA, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Barcelona, la Universitat de Girona, la Universitat de Lleida i la Universitat Politècnica de Catalunya. En total, la xarxa integra 63 grups de recerca i prop de 620 investigadors i investigadores que porten coneixement, experiència i capacitat d'innovació al servei del sector. A més, en aquesta nova etapa, X-Agritech incorpora un comitè empresarial format per agents representatius del sector i de l'ecosistema d'innovació i emprenedoria. Un comitè que porta visió de mercat, experiència empresarial i criteri estratègic. Comença una nova etapa, amb la transferència com a eix central. Una etapa en què la recerca va més enllà del resultat científic i es transforma en solucions aplicables al sector agroalimentari. X-Agritech reforça el seu paper d'acompanyament per ajudar les tecnologies a madurar, reduir riscos i arribar al mercat amb garanties. Ho fa connectant recerca, empresa i administració i treballant en entorns reals amb una clara orientació a l'impacte. Del 2026 al 2028, X-Agritech vol ser un espai de trobada on el coneixement es converteix en valor. Perquè la innovació que transforma només és possible si la construïm plegats.